sigui que fas més, i això té a veure molt amb la dansa. El que ens passa és que clar, això no ven, és molt difícil vendre això, perquè són coses intangibles. Sí? Aleshores això hem vingut tot per aquesta cosa de dir que sempre és diferent, clar que sempre és diferent, perquè la vivència, l'emoció sempre és diferent. O sigui, l'emoció en termes darwinians és una... L'emoció serveix, és un acte positiu d'evolució, ens dona una superioritat respecte a animals que no tenen això perquè ens ajuda a fixar la memòria. O sigui, l'emoció sobretot serveix per fixar la memòria, és a dir, certs actes que van acompanyats de molt dolor no els oblidem mai. Ens queda una Polaroid i a la que s'encén qualsevol cosa semblant. Amb aquella cosa, blup, se't dispara l'adrenalina quan encara no saps ni el que ha passat. I això ens ho permet fer-ho l'emoció i després ens permet sofisticar i recordar les coses. Per exemple, amb l'educació el que costa és que per aprendre bé et tens que emocionar. Si les coses t'arriben, t'impacten, les recordes segur. Però si les coses no et diuen res, no recordes res. Sí? Aleshores no pot haver-hi un aprenentatge que no hi hagi aquests tres nivells. Llavors per mi ballar, si aprens a ballar, és una cosa molt útil. Una altra cosa després la ideologia que hi haurà al darrere d'això, enteneu? Això és una altra qüestió. Però és com un acte bàsic per mi, no? Llavors, bueno, per mi, quan ballo, jo em considero com un Ferrari, com us explicaria, o m'agradaria imaginar que soc com un Ferrari d'aquesta qüestió. Un especialista de posar el cos amb el cor i la ment junt, no? Llavors, a través de ser aquest especialista, puc fer aquest altre pas, que és convertir-ho en bar. Per convertir-se en bar no n'hi ha prou amb habitar el cos amb el cor i la ment, sinó que té que ser com un somni compartit en estat de vigília. Perquè si jo faig alguna cosa té una característica com un somni en lloc de ser, entre cometes, normal. Què és el que fa que sigui com un somni? Doncs que potser soc molt guapo, la Naomi Campbell, i llavors, bueno, em poso, no? I ja sembla ser que és com un somni. Però vull dir, hi ha un altre... Llavors, aquí està el meu art. L'art està el que et permet fer això, encara que siguis lleig, baix, tonto, el que sigui, però que tens aquesta capacitat. O sigui, he tret compartit. Què vol dir compartit? Compartit no vol dir que estigueu davant meu, encara que també. Compartit vol dir que podeu respondre, que us podeu emocionar. El que us deia del penal del Messi, o sigui, jo estava allà al camp del Barça i us asseguro que gent de 70 anys del meu costat és que ni miraven, de la por que tenien. O sigui, gent gran, vull dir que se suposa són gent seriosa, tots totalment allà, sense mirar, no s'atrevien ni a mirar. O sigui, per què? Perquè entenien les implicacions i les implicacions de tot aquell acte. En canvi, a mi em poses davant d'un partit de béisbol i jo no me n'enteno de res, perquè no en tinc ni idea, no ho sé. No ho sé apreciar com un objecte estètic, però no entenc les coses que hi ha al darrere. Llavors, compartit vol dir això, no? Per exemple, els esquimals tenen 40 maneres, em sembla que són 40, si m'equivoco, però moltes maneres de dir blanc. Llavors diu, on està, allà damunt d'allà, aquell tros blanc. Sí, diu, bueno, però quin blanc? Però nosaltres, jo del blanc, no hi entenc. Clar, estic amb el Frederic Amat i, clar, els colors, i clar, bueno, però ser un blau ja està bé, no? Però, clar, si és el blau aquell exacte, doncs no està feliç, llavors tenim que tornar a la impremta i no sé què. I el Frederic, que escolta, que ja està bastant bé aquest blau, que no sé què. Per ell el color és molt, molt important. Alguna altra pregunta? És que jo no sé el que us interessa, ni idea. Si per mi la dansa ho és tot, no sé com explicar, tot està relacionat amb la dansa. Jo us puc explicar dansa en termes del que vulgueu. He vist que vas molt acompanyat per molt bona música i que una mica per mi ha sigut com un traç, com un dibuix de la música que has acompanyat. El que he rebut ha estat aquest traç de la música. Sí, em fas pensar en una cosa que jo els intento explicar també als meus ballarins professionals, que no sé si ho podeu entendre, però quan jo estic ballant o quan vosaltres esteu mirant passen diverses coses a la vegada. Per una banda, jo, mentre ballo, escolto la música, però imagina't que jo estic fent una cosa complicada, no? Imagina't que t'estàs rentant les dents per primera vegada amb un fil dental i et posen una música, costa escoltar la música mentre estàs allà per primera vegada amb el fil dental. Llavors nosaltres estem ballant una cosa complicada a vegades, aleshores la meitat de vegades els ballarins no sentim, anem per pura intuïció, però per fer-ho bé jo tinc que ballar i sentir la música del Casals, primera qüestió. Segona qüestió, jo amb el meu moviment tinc que fer música. O sigui, jo, mentre ballo,
Tinc que fer música. Si jo no faig música, tu mai tindràs cap probabilitat de fer un traç compartit de la música i tal. I després haig de decidir, com a ballarí, com ho poso junt. Per exemple, poso aquesta primera de Bach i bàsicament faig servir el tempro, però en aquest cas inclús faig servir els frasejos, no? És bastant fidedigna dels frasejos, però a vegades puc fer servir més la textura de la música, o puc fer servir més per exemple, la peça de la jaqueta, sí? Doncs és més una textura, no és tan important el fraseig exacte. Sí? I llavors jo decideixo com ho poso jo. I vosaltres, com a espectadors, feu el mateix. Vosaltres, com a espectadors, podeu o no sentir més o menys, podeu veure més o menys música amb el que jo faig, podeu vosaltres posar-ho d'una manera o posar-ho d'una altra. Sí? Jo recordo ballar davant dels Santos, d'acabar, bé, em diu alguna cosa, el primer que em va parlar és de la música. Jo ho vaig trobar fantàstic. Però clar, per ell, és que com no pot sentir música, no? Si és un músic. I després ja vam parlar de la dansa, diguem-ne. Però sí que és com un traç, és com un traç. Amb això que t'he dit ja... És perfecte, m'he oblidat, Per mi, quan ho vaig fent, tota l'estona estic... Ara m'hi he retrasat, ara m'hi he adelantat. Aquest hauria pogut ser més intens, aquest hauria pogut ser més suspès. Intens per mi és com una aventura constant, però mai la perfecció no existeix. El que existeix és aquesta empatia d'estar junts, vivint-ho junts, i si ho faig, llavors tu tens més possibilitat de veure traços, d'imaginar coses. No, digues. No, relacionat amb això que estaves dient, que és que una música que sents et porta amb una emoció i llavors balles, o és un procés al revés, no? Tu tens un pensament o vols ballar una emoció concreta, llavors, no sé, quin és el camí, no, una mica? Sí, per exemple, ara estic donant uns cursos per gent que jo dic de certa i incerta edat, que vol dir de 60 cap amunt. Els primers dies el que més em costa és fer-los entendre que jo els vull ensenyar això que us he dit d'evitar el cos amb el cor i la ment. Perquè la majoria de les persones, sobretot he notat que amb gent d'una certa generació, ballar és bàsicament acompanyar una música. Si posen una música i ballen, un mambo o un tango o el que sigui, llavors ells volen ballar, venen a una classe amb mi i el que volen és ballar. I jo el que, per exemple, vull és que aprenguin a estar amb el seu cos, La primera lliçó, per exemple, normalment parlo del dolor. La primera lliçó és el dolor, perquè el dolor té que ser el nostre amic, no el nostre enemic. Això és un error greu. El meu cos em fa mal sempre, tota l'estona, perquè jo sóc un cotxe amb molts quilòmetres, m'enteneu? Per tant, però sóc un cotxe fi, sóc un bon cotxe, el que passa és que té molts quilòmetres, però ara si no escolto el meu dolor em trenco, només puc seguir ballant perquè jo puc escoltar el meu dolor. Tot aquest vericueto, no pensis que no me n'oblido de la teva pregunta. El que estic dient amb això és que els camins per fer danses i per fer coses són molt variats. En tots els registres, cor i ment, hi ha molts registres. A vegades m'aproximo més per una cosa abstracta, per una geometria, per un concepte. Puc aproximar-me per moltes maneres. Però la música és com el nostre cosí germà i sempre és un gran amic per la dansa, no? Sempre l'utilitzem. Per exemple, la música és fantàstica per, com tu deies, crear un estat emocional. Llavors jo depèn de cada obra que vull fer, depèn de cada obra, vull explicar unes coses o em vull explicar unes altres. Per exemple, amb aquesta que us he fet del Al Capone, jo el que volia és que us ho poseu bé, per exemple, als nens és el que més els agrada. Jo volia que us poséssiu de bon humor. Llavors vaig estriar una música que jo no sé què té, perquè mira que no és res. És un senyor que va rascant així amb una cosa d'aquelles, rac, allò es diu, és un tipus de música ska, no sé si ho coneixeu, ska, és un tipus de música que ara s'està recuperant una mica. En fi, vull dir, llavors jo buscava una música així, doncs me'n vaig anar amb això, o el del Casals, ho he estriat, perquè això té a veure amb el valor i tal. Llavors depèn, però els camins són per moltes bandes per poder introduir aquesta cosa del somni compartit. Però el que és difícil, que a mi em sembla estrany que no ens ho expliquin, que l'emoció és un resultat, l'emoció no és una intenció. Això no m'ho han explicat en la dansa, sinó m'ho han explicat, per exemple, en el budisme. O sigui, tu no t'aixeques pel dematí i dius avui estaré content. Pum, et despertes i pam, content. Resulta que no, resulta que t'aixeques pel dematí i potser estàs nerviosíssim. Total, perquè el veí t'ha mirat malament.
no diria per què. O sigui, l'emoció no és una intenció, l'emoció és un resultat. O sigui, l'emoció és el resultat d'experimentar el que ens passa. I estem contínuament obligats a experimentar el que ens passa, no ens podem escapar. La podem controlar, l'emoció, o sigui, podem fer veure que no ens passa res, però sempre ens passa alguna cosa. Perquè l'emoció és el resultat d'experimentar el que ens està passant. Per tant, com que és un resultat, com puc jo, per exemple, a dalt d'un escenari, sortir i dir, ara aquí, en aquest tros de la coreografia, estaré content. Genuïnament content. Això, per exemple, és fàcil, sembla fàcil, però no ho és gens. Per això els actors, no és fàcil ser bon actor, perquè els actors són els mestres d'això. Els actors són capaços de sobte emocionar-se quan toca, o posar-se tristos, o posar-se a plorar quan toca. Sí, llavors, com ho fan? Tot això, que si l'Stanislavski, que si Grotowski, que si les tècniques clàssiques, no? Llavors, sempre el que han de fer és un procés, o sigui, el que has de fer és a través d'un intermediari, perquè el que sí que pots controlar és la forma o la ment. Llavors, busques una forma o una imatge que normalment, amb una mica de sort, et porta l'emoció que et toca. Jo si poso el Casals, per exemple, hi ha algun tipus d'emoció que em surt fàcil, perquè ja ho sé que aquesta música em porta cap a aquesta emoció, i en canvi una altra que em pot portar cap a una altra, però també ho podríem fer totalment al revés, depenent de com jo estic, perquè si per exemple m'acaben de dir que la subvenció d'aquest any arribarà al mes de febrer en lloc del mes de desembre, doncs escolta, sortiré a l'escenari amb una cara pàl·lida de pensar totes les factures que no podré pagar, etc. En canvi, si m'avisen que pagaran a finals del dia 31 de desembre, doncs em posaré contentíssim, independentment de la música del Casals. Què tindria més força, la subvenció o la música del Casals? O sigui, la meva feina, per exemple, és sortir a l'escenari i abstraure'm de tot això. I per vosaltres també. Potser m'enrotllo massa, no? Si teniu alguna pregunta més. Jo només volia fer un comentari, i és... El que em crida més l'atenció és... No sabria definir-ho ben bé, no? Però l'única paraula que em surt és equilibri. Equilibri. Diguem-ne, sempre m'ha cridat molt l'atenció, bueno, que hem anat seguint així des de temps, i sempre el que em crida més l'atenció és l'equilibri, tant a la relació, el que dèiem ara, entre la música i l'escriptura que fas, o la pintura que fas, no sé, el que fas, i el teu mateix equilibri, diguem-ne que és alguna cosa que a mi meravella, diguem-ne, de vegades com pots estar, que sembla que estigui suspès, no? Bueno, jo suposo que deu ser molt tècnic, però la imatge que reps és de molt equilibri. I l'altre que volia dir era que abans parlaves de llenguatge, i el que ens fa que ens puguem entendre quan anem a escoltar Bach, ja sabem què sentirem. I dius, vale, això ja... Ostres, que bé, que còmode, no? Quan vas escoltar alguna cosa de música contemporània, de vegades dius, ai, no sé per on te'n moc, no? Ens passa ja a uns quants que quan et venim a veure ja és una música que és com coneguda, i sempre hi ha aquella, ai, a veure avui com serà, però ja no és allò que diguis, ai, no ho entenc. Sempre hi ha alguna cosa, i és el que abans tu deies del sentit, no? No pots dir, el que tu balles no es pot traduir en paraules, però el sentit em sembla que es capta força bé. Que moltes gràcies. Moltes gràcies per dir-me això. A mi em fas feliç dir-me això. Jo el que faig és treballar l'equilibri, això és una qüestió tècnica, que jo m'hi podria estar molta estona parlant, no? I que té a veure amb moltes coses de la vida, que això és interessant, no? Vull dir, no teniu tots la sensació que a vegades et sembla que estàs equilibrat, diguem-ne, i a vegades estàs totalment desquiciat. O sigui, què fa que estiguis equilibrat o desquiciat? Això és una pregunta molt interessant. Clar, si t'equilibres físicament, si jo danso equilibrat, doncs quan surto jo estic bé. O sigui, jo sempre aspiro que a través d'això, per això us dic, com un somni compartit en estat de vigília. O sigui, per mi la funció de l'art és de ser restauradora. Jo espero que sortiu d'aquí una mica millor que heu entrat, millor en el sentit res especial, però que us doni l'oportunitat de poder utilitzar una altra vegada els vostres propis recursos per poder-vos reequilibrar. Llavors, doncs, això és la tècnica, no? La tècnica de l'art, la tècnica de la música, de la pintura, de totes aquestes coses. I l'altra cosa, la de crear llenguatge, la de crear... Jo ara fa 40 anys que em dedico a fer coreografia, i a més, per exemple, jo crec en una cosa que no sé si és encertada, perquè jo n'hi dic una diversitat informada.
O sigui, jo he viatjat per mig món i ara, al desembre, me'n vaig al Japó, que estic fent un projecte sobre les costums xintoistes, o sigui, tradicions xintoistes relacionades amb antigues tradicions catalanes o de les Illes o de València, no? Lligades, per exemple, al que són els goig, les verges. Ara m'he posat a estudiar això i estic fascinat. Per exemple, no m'havia donat compte, o sigui, les relíquies, el cult de les relíquies és una substitució del cult dels avantpassats. Com que va arribar el cristianisme i no deixava venerar els avantpassats, van dir, vale, ho farem a través de les relíquies, que és com un heroi, una persona que es deixa matar per la fe i és un heroi, és igual la relíquia, aquell tros de fusta és igual. A través de la fusta, el que representaven i el que celebraven eren els seus avantpassats. En fi, torno on estava abans. És a dir, el que us deia de la cultura de la diversitat informada. O sigui, jo crec que és molt important que hi hagi una biodiversitat cultural. O sigui, jo crec que és molt interessant que no tots veiem igual. Encara que per mi ha sigut una aposta difícil, perquè per mi, avui en dia, qui mana, qui talla el bacallà amb la dansa no som els mediterranis, això ja us ho asseguro jo. O sigui, són els del nord. Els del nord, com la Merkel amb economia, doncs amb dansa passa igual. I ells són els que tallen el bacallà. Nosaltres estem condemnats al folclor. Si fem folclor, perfecte, collonut. I si ets català, doncs t'està bé que facis una mica de Dalí. És com un folclor surrealista. Però no molt. Si te'n vas cap al Brossa ja no els agrada. O sigui, té que ser un folclor en aquell punt, en el bon sentit de la paraula, daliniana, per dir-ho d'alguna manera, no? Aleshores, no sé, hauria sigut més fàcil per mi anar-me'n a fora, agafar el que és el que fa la gent jove. La gent jove tots tenen que instal·lar-se fora, perquè aquí està tot tan difícil, no? Però jo em va semblar que això no podia ser, que teníem que fer cultura aquí. Llavors jo el que feia anar-me'n a fora, però tornar a fer la síntesi aquí, per treballar per el que jo n'he dit, una diversitat informada. Però a l'hora de la veritat, culturalment, encara que la dansa sembla que la puguis portar a tot arreu, no és veritat, perquè cada lloc té un gust. O sigui, jo, algunes de les coses que jo he fet aquí, les faig a Londres, i bueno, és un desastre total. Perquè per ells, l'emoció tan mostrada, mostrar tant l'emoció, és que és disgusting, vull dir, no els agrada. Té que ser detached. Té que ser detached, en el bon sentit de la paraula. Els anglesos s'enfonsa al món i ells estan tranquils. No perden la seva flema britànica. Però si tu vols treballar amb ells, tens que tindre unes característiques diferents, no? O jo, per exemple, trobo que la gran divisió és la divisió entre el que seria el nord, o sigui, els països protestants i calvinistes, i el sud. Tota aquesta història que tenim ara aquí a Catalunya ens la juguem amb això. El clau seria que ens entenguessin els protestants i els calvinistes, que és la divisió, que és una divisió estranya, perquè no és matemàtica. Fixeu que els irlandesos o els valons seguiu una mica les curves, no és una curva lineal, és una barreja de línies. Aleshores, a mi sempre, per exemple, que m'agrada molt Alemanya, que he estat molt a Berlín, sempre m'ha sorprès molt que els alemanys, per exemple, els alemanys no són freus, són molt emocionals. També el que els hi passa és que primer tenen que entendre. I si jo els hi poso aquest Bach i començo allà i tal, ells això collons, perquè es situen allà, veuen el Bach, ho entenen, endavant, enrere, o sigui, de seguida estan situats, veuen per on vaig. I llavors es comencen a emocionar. Però si d'entrada no veuen per on, si no entenen bé el que està fent, no es poden emocionar, no entenen, no els agrada. En canvi, nosaltres aquí, quan anem a veure una cosa, el primer que volem no és que no volem entendre, el primer que volem és que ens emocioni, volem que ens passi alguna cosa. Després ja pensarem el que ens estan dient. Però no necessitem primer que ens expliquin allà la Bíblia en vers. A vegades ens molesta una mica si ens expliquen molt. Deixeu de mirar, no sé si m'explico. Coses com aquestes, doncs n'hi ha moltes. Aleshores, per mi, jo he entregat la meva carrera a intentar fer un producte que per mi, com una ceba, s'entengui primer aquí. Després, si es pot entendre a Espanya, si es pot entendre a Europa i es pot entendre a la Xina, doncs, meravellós. Ara vam fer l'espectacle sobre la sardana, un tant al teu voltant, l'espectacle que hem fet sobre una sardana, i vam fer a Bonn, a Alemanya, jo pensava, bueno, si els agradarà els de Bonn, no? Perquè així a nosaltres ens agrada perquè doncs, ens emociona, però i no els hi va agradar molt, cosa que a mi em va donar molta alegria, perquè aguantava, o sigui, una sardana ben ballada de concurs, allà aguantava. O sigui, bueno, jo també ho vaig intentar presentar d'una certa manera, no? Llavors, doncs, bueno, per mi que tu em diguis que veus una lògica, que veus una... Doncs a mi em fa feliç. Jo el que he intentat és crear cultura. Crear cultura. La cultura és com una vaca, no? Tothom li va traient llet.
Per mi una paraula és una coreografia. No sé si ho enteneu. Una paraula és una coreografia d'un poble que permet que diguem cervesa i ens posem d'acord represent sobre el que és. Però la cervesa encara és fàcil. Però si dius, per exemple, enuig, joia, goig. Què és goig? Goig és un sentiment que només l'entens si el comparteixes coreogràficament. I aleshores hi ha unes persones, uns catalans, que en un determinat moment van arribar a dir goig. Sí? També a mi m'agrada imaginar-me quan li van posar un bomber, bé. Aquí no vam estar molt brillants, la veritat. Perquè una oveja, dius, home, diu això, l'am, doncs té una mica més de substitució, però jo m'imagino els catalans que van arribar a la conclusió que jo li deien bé. Vull dir, és una coreografia molt directa, però no deixa de ser una coreografia. I a mi això em fascina. Això em fascina la cultura. Sense cultura no som res. Llavors, el que passa avui en dia és que tots anem traient de la cultura. Tothom pot treure del que sigui. Internet és fantàstic perquè tots anem traient. Anem traient. Però qui alimenta la vaca? O sigui, qui crea les noves paraules? Qui fa noves paraules compartides per un poble? En aquest cas, un poble que és del món, perquè a través de cada vegada més, per sort, vivim al món. Bueno, ho hauríem de deixar aquí. Moltes gràcies, Toni.